Cat, la ràdio de Sant Cugat. Quatre minutets passen d'un quart de 12 de la nit, tornem a ser aquí, com veieu encara anem tard. Aquesta temporada volem recrear moments històrics, perquè som un programa molt documentat i amb molts intel·lectuals, molts. Però com que no sabem història, ho farem com si passés avui en dia, per tant hi afegirem coses d'actualitat. Avui, per començar, ens transportem a la declaració d'independència, no la d'ahir, la de Lluís Companys. Aprofitant el desgavell de la República Espanyola, Lluís Companys s'abraona al balcó de la Generalitat i proclama la República Catalana. Però què hagués passat si Lluís Companys hagués estat youtuber? Catalans i catalanes, benvingudes al videoblog President a l'exili. Espero que estigueu bé i jo que m'alegro. Al videotutorial d'avui us explicaré com evitar els franquistes repressors fugint per les guilleries i arribant a Argelès. Però abans llegirem alguns missatges que ens feu arribar als comentaris del vídeo anterior. Per això saludem a Joan Selves i Carner, el meu conseller de Governació, ara a l'exili. Hola, Joan. Hola, president, ben trobat. Visca Catalunya. Visca, home, vinga, va, comencem. Sí, mira. Què, comencem o no? Comencem. Sí, mira, ara aquí. Sí, en Ventura Gasol, 17-14. Per l'hora. Ara són les 11:20. El 17-14... És igual, tira. Ens pregunta, president Companys, com ho farà per mantenir la llengua catalana a l'estranger? Doncs mira, home, això serà fàcil, amic Ventura. Serà molt fàcil. Subscriviu-vos al meu canal, President a l'exili, i podrem practicar-lo junts. Com més subscribers, més riurem. Vinga, va, un altre, home. Això d'anar picadet, YouTube, vinga. En Josep d'Encasa i Puigdollers, @PepBarretina, ens pregunta, president Companys, quina és la velocitat més gran que pot agafar un ser humà corrents? Doncs, estimat Josep, això depèn de les ganes que tingui l'home de salvar el coll i del pes dels seus testicles. Vinga, va, una última pregunta, Joan. En Joan Comorera i Soler, @Comorera Democràcia, ens diu, president Companys, posi les urnes! Mira, Joan, en el proper vídeo us parlaré exactament d'això, de com entrar 7.000 urnes per la frontera francesa dient que són tàpers de la sogra. Catalans, catalanes, franquistes que em voleu despellejar, mos veiem en el següent vídeo. Visc a Catalunya, però visc a França.